Hola, bon dia, Carallonètics. Estem aquí amb la Montse Guallar i Cavaller en el Cafè del Centre, aquí a prop de la parada metro de Girona. Benvinguda. Montse o Montserrat? Montse, tot i Montse, que no? per la meva mare era Maria Montserrat, i em va costar molt ser Montse, que a més no és correcte en català, però és igual, això és una història llarga. Per aquells que no et coneguin, que segurament hi ha poquets, com et definiries? Com és la Montse? Uau. La Montse tothom sap que és actriu, la majoria de gent sap que també és mare, algú sap que és parella i molt poca gent sap que és una bleda. Una sentimental, molt bleda i patidora. Serveix com a presentació? Serveix. Doncs proseguim amb les preguntes. Quan vas dir mare vull ser artista? Doncs ho vaig dir als 16 anys i encara ara no m'ho crec, perquè jo havia estat tota la meva vida en una escola de monges, a les Escolàpies del Clot. Això vol dir des dels 3 anys fins als 16. I als 16 mateix, o sigui, vaig acabar el juliol al col·le, al juny, i al juliol em vaig enredar. Va ser culpa de l'Alfred Lucchetti, que és un actor que ja és mort, que feia teatre amb ell al poble on estiuejàvem, a Sant Pere de Vilamajor, i va, oi, que bé que ho fas, total, que ho fas, Institut del Teatre. Em vaig presentar a les proves sense que ho sabessin els meus pares i em van agafar. I llavors va ser l'encarregat de dir això, mama vull ser artista, va ser l'Alfred Lucchetti, que va venir i va dir han agafat a la vostra filla per entrar a l'Institut del Teatre. O sigui que va parar el cop l'Alfred. On et vas formar com a intèrpret? Doncs en principi a l'Institut del Teatre, però clar, jo vaig entrar a l'institut, insisteixo, amb 16 anys, no sabia res. O sigui, jo anava a una escola de monges que només hi havia nenes, o sigui, no hi havia ni nois. I vaig entrar a l'Institut del Teatre, que jo ara no sé com vaig sobreviure. Sí, sé com vaig sobreviure perquè d'això fa molts anys, fa més de 40 anys, i per tant la situació era diferent, no hi havia tanta pressió, era un moment molt més relaxat de cara a la teva professió. I això em vaig formar primer a l'Institut del Teatre, on vaig sortir sense haver-me assabentat de res, o sigui, no vaig aprendre res, no sé, teoria i coses d'aquestes. I després la meva gran escola va ser que vaig tenir la sort d'entrar a Goll de Gom amb 18 anys, a fer Antadiana. I allà vaig aprendre moltíssim. Vaig estar 4 anys de gira per Espanya, vaig conèixer el país, vaig conèixer gent. Després jo també vaig estar a Itàlia, on també va ser una escola, vull dir que, clar, això és un ofici, ja et formes en una escola però t'acabes de formar a treballar. Com recordes el teu debut en un escenari? Jo diria que he tingut diversos debuts. O sigui, la meva primera vegada, no sé si la recordo, perquè vaig començar fent coses com de carrer, accions, gent que ens contractava per fer accions, saps? Una convenció de turisme. Segurament de les primeres vegades que vaig pujar com a professional va ser a la Villarroel, fent una obra de Rossinyol, i jo crec que, clar, tenia 17 anys, per tant, seguia sense enterar-me de res. Jo crec que vaig passar una gran part de la meva vida fent les coses sense adonar-me, amb una gran naturalitat, però tot el que m'estava passant era molt excepcional i molt extraordinari i jo ho vivia com natural. Tinc una imatge molt forta de quan vaig estrenar Antadiana al Teatre Grec de Montjuïc, i jo crec que allà no era la meva primera vegada, però va ser de les emocions fortes, però jo sabia l'espectacle que estava fent, que era màgic, i el Teatre Grec és màgic. I va ser obrir-se el teló, jo estava allà a punt de l'escena, estava quieta, es va obrir el teló i veure aquella, no sé si coneixeu el Teatre Grec, que tens tota la gent allà, 1.500 persones posades davant teu. Tinc molts moments que podrien ser una primera vegada. Què et queda per fer a teatre, a cinema i a televisió? Tot. Jo crec que a mesura que m'estic fent gran
més trobo a faltar les mancances. També potser per això que t'he dit abans, que tinc la sensació d'haver passat una gran part de la meva vida inconscient, visquent. Llavors hi ha moments que m'agradaria, que penso que vull tornar a viure per treure-li més profit. Com a personatges em falten tots. N'hi ha alguns que per desgràcia no podré fer la Julieta de Shakespeare, per exemple. No és que em sàpiga greu, però amb cine tot. En cine he fet 4 pel·lícules i mai he fet una protagonista. Amb tele m'és igual perquè m'agrada tant fer televisió que penso que ho tinc tot per fer. La llàstima és que ho tinc tot per fer, però a la meva edat ja ens donen poques possibilitats de fer, però aquest és l'altre dia. Com es treballa per fer una telesèrie? És molt curiós i molt menys divertit del que la gent pensa des de fora. Parles de com a personatge o com és la dinàmica? Sí, com és la dinàmica? La dinàmica és molt divertida. Una telesèrie, vols dir Culebrón, per exemple, les diàries? Sí. Doncs es treballa setmanalment, o sigui, treballes per blocs setmanals. O sigui, tu tens els guions d'una setmana, llavors es treballa per decorats. Llavors, per exemple, el dilluns toca fer els decorats, en el cas meu, quan era el cor de la ciutat, per exemple. Doncs toca Pismonse. Llavors, aquell dia fas totes les seqüències possibles que passen en el Pismonse, però de tota la setmana. Per tant, estem treballant, anem endavant i enrere d'una manera molt bèstia. O sigui, tu pots estar gravant una cosa la continuació d'una cosa que encara no ha passat, perquè potser tu has tingut una trobada en el bar, però aquesta trobada encara no l'has gravat, però en canvi ja tens la tornada d'aquesta trobada a casa. És una manera una mica esquizofrènica, però és un exercici, a mi m'encanta, és un exercici molt divertit. I què recordes d'Amor a primera vista? Doncs, curiosament, cada vegada li tinc més carinyo a Amor a primera vista. També és una d'aquestes coses que us deia, va ser tan inesperat i tan ràpid i tan fort. Jo era actriu, soc actriu, però jo havia començat a fer teatre i havia fet poca televisió, i de cop i volta un bon dia em truquen els de Gis Músic i em volen fer una prova. I faig una prova per un programa de tele. Clar, ara és com normal ser presentador de televisió, però aleshores, clar, Amor a primera vista va ser com el primer programa concurs així. Hi havia cosetes, però era molt més, no sé, no d'aquesta amplitud. I jo vaig anar a fer un càsting amb molt poques ganes, sí, va, no sé què, i em van agafar. Em van agafar com a presentadora, perquè en principi anava com d'hostessa, o sigui, el càsting era per fer d'ajudant de presentadora, i em van agafar. I va ser un èxit tan bèstia que, clar, ara me n'adono de l'impacte, en el moment també, perquè no podia anar pel carrer, i això va ser bastant pesat. Ja se sent un soroll, potent, estem en una cafeteria. Jo era gust un cafè, la llet ben calenta. Doncs ara cada vegada soc més i més conscient de l'impacte, perquè és que ara, va ser en l'any 91, del 91-92, i la gent encara em diu, me'n parla d'Amor a primera vista, i gent que tenia 4, 5, 6 anys, llavors vaig dir, ostres, va ser, o sigui, tinc un record meravellós. Que bé. I quina obra teatral guardes un record especial? Cada obra, com cada feina, et deixa un pòsit. Et deixa un pòsit a nivell d'experiència professional, et deixa un pòsit a nivell d'experiència personal i et deixa pòsit d'amics. O sigui, jo tinc amics que he fet, a cada obra que he fet m'ha quedat algun remenent. Després, a vegades, és veritat que amb el temps et separes una mica, però hi ha una que li tinc un especial amor, que és l'única obra que va dirigir l'Anna Lizaran, que era Arsènic i puntes de coixí, que era l'obra teatral que després es va fer una pel·lícula, que va fer Cary Grant, que és una pel·lícula divertidíssima. Va ser tan divertida aquesta obra, la vam fer a Teatre Lliure de Gràcia, ho vam fer amb
amb dues actrius grans que són les protagonistes, que és la Conxita Barber i la Carme... Ara no me'n recordo el cognom, perdona'm, Carme. Ara no em surt el cognom, però ja em sortirà. Amb el Jordi Bosch, bé, ens ho hem passat tan bé, a més vam estar mig any. Jo estava fent Secrets de Família i cada vegada que em deien que prorrogàvem, em posava a plorar perquè no podíem la meva ànima. O sigui, a les tardes arribava a casa i deia: què faig? Estudio, menjo o dormo? O sigui, anava de cul, que cada dia em llevava a les 5:30 del matí. A Secrets de Família era molt protagonista, hi havia dies que tenia 7 i 8 seqüències i a més feia funció, però m'ho vaig passar molt bé. Per tant, tinc un record meravellós d'aquesta obra i a més de poder haver estat... Jo era molt amiga de l'Anna Lizaran i sempre quan jo tenia alguna crisi com a actriu em deia: quantes obres he dirigit? I a quina actriu vaig agafar? A mi, doncs ja està. Quan tenia dubtes sobre el meu talent. I en quina obra t'hagués agradat actuar? Doncs, mira, hi ha una que la tinc clavada, això. Bé, no passa res. La tinc clavada aquí al cor, que va ser Cyrano de Bergerac, que vosaltres no havíeu nascut, i no ho sé, que va fer Josep Maria Flotats, i va ser un muntatge meravellós. I a mi em va fer, jo estava visquent a Itàlia, estava a Venècia, treballant en una companyia d'allà, i em van cridar per fer el càsting per fer de Roxana. I és un paper, ara ja no té sentit, però en aquell moment em venia molt de gust, i no em van agafar. I això que em va pagar el bitllet i tot des de Venècia aquí. I aquella la tinc com clavada, és de les poques que, potser perquè la vaig tenir a tocar, i a vegades que veig funcions i costa aquest paper, m'hauria agradat fer-lo, però no he tingut l'oportunitat, no hi he estat a prop. Allà sí que hi vaig ser a prop i em va fer una mica de mal. En tinc 3 o 4 més, però ara no me'n recordo, per sort m'oblido. I podries acabar les següents frases? Mai tindré un no per a... Ostres, és que per la gent que em necessita, en general. Em costa molt dir que no. Tornaré a fer cinema, sí? Sí, per poc que sí, tornaré a fer cinema. Només que m'agradi una mica el que em proposin. Tinc moltes ganes de fer cine. Molt bé. A les properes eleccions municipals votaré a... Oh, sé a qui no votaré, cal que ho digui? Clar. No cal. És general, crec. Quins són els teus nous projectes? Doncs ara, en aquest moment, a part d'aquesta entrevista, tinc ben poques coses. No, ara tenim un bolo d'Alba, d'això que hem fet internacional, a Andorra, i després tinc una lectura a Reus, d'unes lectures dramatitzades que es fan, i després estic una mica a la guaita a veure si surt aquesta pel·lícula que sembla ser que està per aquí, que em sortirà, no? Sí. Molt bé, i ara l'última pregunta. Montserrat, explica'ns quan va ser l'última vegada que vas anar a Montserrat. Aquesta és la gamberra? Sí. És poc gamberra, volia una cosa més heavy. Doncs mira, juraria, d'això no sé si puc dir perquè és un personatge públic. Vaig anar al casament d'una amiga meva, molt amiga meva, que és la Mònica Terribas, que es va casar a Montserrat. No sé si jo ho hauria de dir, però suposo que hi ha molta gent que ho sap. I és curiós perquè és una cosa... Oh no, el més curiós és que vaig arribar tard, això és terrible. És terrible, o sigui, arribar tard perquè et perds a Montserrat. Jo, Montserrat, que de petita havia anat molt a Montserrat perquè allà, encara ara em sembla que es lloguen cel·les. I a la meva família era molt... hi anàvem els estius. La meva àvia així llogava una cel·la i tinc records brutals de Montserrat. De la plaça, jugant allà de petits amb la meva mare, perseguint-nos al joc del mocador. Vull dir que és un lloc que hi tinc records, a part del meu nom, però també he de dir que cada... O sigui, l'última vegada és aquesta que fa com uns 20 anys, però
alguna vegada que havia anat abans vaig sortir-ne una mica escaldada perquè és insufrible la quantitat de gent que hi ha. O sigui, ja l'última vegada que hi vaig anar vaig al·lucinar d'on s'ha d'aparcar, que has d'aparcar a la Quinta Porta. O sigui que a mi m'agradaria recuperar el Montserrat de quan era petita, com moltes coses que m'agradaria recuperar quan era petita, en quant a com dir-ho, quan llocs que eren més particulars, no tan multitudinaris. I ja per acabar, Montse, alguna cançó que et porti bons records, que t'hagi marcat o que t'agradi i per què? Ostres, que m'hagi marcat, això és la pregunta més difícil del món. Us confesso que fa uns 2 o 3 anys vaig començar a fer-me una llibreta amb les pel·lícules que anava veient i m'agradaven, els llibres que m'agradaven bàsicament per les entrevistes, perquè no sé si us passa, però quan us ho pregunten no te'n recordo. Llavors, hi ha una cançó, és que n'hi ha moltes que tenen a veure amb molts moments de la meva vida. Hi ha una que fa poc, com em van fer una entrevista, vaig estar pensant i vaig pensar, i la dic. És una cançó de Lucio Dalla, que és un cantautor italià que a mi m'agrada molt, que ja és mort, i és una cançó que es va fer molt famosa perquè la va cantar, a part d'ell, la va cantar el Pavarotti, que es diu Caruso. No sé, potser ara de nom no sabeu quina és, però si la sentiu segur que la reconeixereu perquè es va fer molt coneguda. I m'agrada molt, perquè és una història molt romàntica, té a veure també amb la meva època que estava a Venècia, que vaig descobrir Lucio Dalla, no exactament la cançó, però vaig descobrir Lucio Dalla allà. Llavors dic Caruso. És molt romanticona, explica la història d'aquest home. El Caruso era un cantant d'òpera italià que va emigrar als Estats Units i es va fer molt famós i tenia una història molt tràgica de com va morir a Itàlia, a Nàpoli, i la cançó parla d'això. No sé. Doncs moltíssimes gràcies a Montse i bé, esperem veure't al cine aviat i si no al teatre. Veniu, sí, si no al teatre, que m'agrada molt que vingueu. Gràcies a vosaltres.